La seva primera signatura va ser amb un spray de sabatilles. Viking Father, aquest és el seu nom artístic, ve d'una família humil de Barcelona. De pare pintor, aquest grafiter ha fet de la seva passió el seu estil de vida. Realment és un estil de vida. A Barcelona, si no sortia 4 o 5 hores per setmana a pintar, no sortia. I sempre amb el rotulador, ratllador, sprays. Instal·lat a Formentera des de fa 9 anys, Viking Father plasma en les seves obres la seva visió sobre temes d'actualitat com la Covid, l'educació, la violència de gènere o la immigració. Ara arribarà primavera, justament pues no penso en les flors, penso justament en les embarcacions que poden començar a arribar, no? Que ja comença el bon temps i pues bueno, començarem a preparar-vos sobre el tema i tornar a conscienciar i tornar a remoure una miqueta. Amant de la naturalesa, aquest artista urbà té 12 obres repartides per l'illa en llocs amagats i no en revela la ubicació perquè la gent les descobreixi. Justament es pinto perquè no causi la gent que no causi molt de rebombori, de molèstia, impacte ambiental. La gent es descobreix, i sobretot els esportistes que se fiquen pels caminets i m'envien fotos, mira, este l'he pillat, qualsevol interessat que busqui un poquet. Ara només falta calçar-se les esportives i sortir a buscar-les.